els darrers dies s'ha ampliat també la zona vermella de la vila. A partir d'ara, l'horari d'estacionament estarà també limitat al barri de l'Estalvi. Zona vermella ha arribat al barri de l'Estalvi. A partir d'aquests dies, la plaça Joan Alzina, el carrer Doctor Klein i l'avinguda Jaume Campmajor tindran un horari limitat d'estacionament. Els botiguers de la zona veuen aquesta mesura amb desconfiança perquè creuen que l'Ajuntament no els té en compte a l'hora de modificar la circulació al barri i estan esperant que l'administració local dugui a terme les peticions que han manifestat en reiterades ocasions en matèria de mobilitat. Perquè, esclar, fins al moment han sigut sorpresa darrere sorpresa. Sobre la zona vermella, és que no sé què dir-te. Com a botiguers nosaltres no l'hem demanat de la zona vermella, però a veure, val a dir que no hem demanat res del que s'està fent en aquesta zona, ningú ha demanat res i en pitjor dels casos, per part dels que han actuat, que és l'Ajuntament, tampoc els ha preocupat massa quins eren els problemes que teníem, si és que realment es havia d'intervenir a la zona o no, si hi havia problemes o no. Vull dir, d'entrada tot s'ha vingut adjudicat per l'ordre de l'article de la imposició, perquè per altra banda no hem vist cap facilitat a poder arribar a dialogar. Però han passat olímpicament i han anat fent el que els hi ha convingut. Per tant, com a zona vermella, bueno, també és anecdòtic, perquè posen una zona vermella i per altra banda han tret tots els aparcaments. No sé què vol dir la zona vermella en un lloc que treuen els aparcaments, no? A mi la zona vermella m'és igual, vull dir, ho han decidit ells que la volen posar a la zona vermella. A mi no m'han demanat opinió. Van dir, obrirem la plaça el dia 1 de juliol i posarem la zona vermella. Estem a 8 i la plaça encara està tancada, però la zona vermella ja hi és. Els botiguers veuen la zona vermella novament com una imposició de l'Ajuntament.